La Fundació Sant Joan de Déu, Serveis Socials Mallorca, centrarà la campanya solidària d'IB3, Tots donam una mà, del mes de març. L'entitat es crea amb la finalitat de promoure l'acció social i la creació i gestió d'espais d'acolliment a favor de persones en risc d'exclusió social. La Fundació ha organitzat una cursa benèfica, la Mallorca Magic Line, que se celebrarà el 14 de maig. Els interessats a participar-hi hauran de formar equips que prèviament hauran d'aconseguir un repte solidari mitjançant la captació de fons al seu entorn. D'aquesta manera volen fer créixer l'impacte solidari de la mobilització. Moltes gràcies. Que tothom conegui quina és la situació d'aquestes famílies i pugui participar en la cursa. I per tant, doncs, animem aquest mes de març que la gent doncs, entri a la pàgina web de Mallorca Magic Line i faci equips i participi el dia 14 de maig a la Mallorca Magic Line de Mallorca.